És Javier Fernández, bicampió d'Europa de patinatge sobre gel, que ha provat la pista instal·lada al Centre de Convencions Internacional de Barcelona i que ja està a punt per acollir la final del Gran Prix de patinatge artístic sobre gel. En general es algo súper especial para mí, ¿no? He tocado el primero la pista y esperemos que sea el último que la toque en esta competición, que eso quiere decir que haya quedado el primero, ¿no? Aquest dimarts es feien els últims preparatius en aquest equipament amb capacitat per a més de 5.000 persones. La prova hi portarà els millors patinadors de tot el món, que hi competiran en quatre categories: la masculina, la femenina, per parelles i dansa. Es considera la competició com la més important a nivell internacional després dels campionats del món, per tant, és una oportunitat per a Barcelona per promoure els esports d'hivern a la ciutat. Demostra, doncs, que aquesta ciutat fa por apostes per l'esport, per tots els esports, i en aquest cas doncs, per un esport com és l'esport de gel, en el qual jo he de dir que en aquesta ciutat hi ha tradició, no és que no n'hi hagi, perquè tenim pistes de gel, tenim gent doncs, que evidentment doncs, està fent molt bones carreres a nivell doncs, de tot el que és el gel, i significa doncs, fer això, fer noves apostes. La final del Gran Prix de patinatge artístic sobre gel se celebra des de dijous i fins diumenge.